Plaça Revolució, 29 de maig de 2016. La convocatòria de quedar-se al barri del Banc ocupat. Què ha passat? T'han pagat? No. Han pagat a tots. A tots. Totes han pagat. No verdes caps, ja. La marca de la porta. Per amunt i per baix. Sí, aquí. Sí. Bueno, i aquí.